Estem a Vilafranca del Penedès, capital de l'Alt Penedès, i estem davant de l'edifici de la Biblioteca Torras i Bages, gòtic català. Antiga residència de la família Torras i Bages, per tant, estem parlant del bisbe Torras i Bages, ja ho hem dit 3 vegades. Sigui com sigui, funciona com a biblioteca des dels anys 40, però remetent-nos al bisbe, recordeu aquella frase tan cèlebre que està a Montserrat, que diu «Catalunya serà cristiana o no serà?» Hi ha algú que va voler canviar una petita coma de lloc i va acabar fent dir a la frase el següent: «Catalunya serà cristiana o no, serà». Per què us explico això? Em remeto directament a la biblioteca, perquè la biblioteca serà, amb pressupost o no, serà. Tot i que la realitat jo diria que és la següent: la biblioteca serà amb pressupost o no serà. Ho hem de tenir clar. Visca les biblioteques, però cal alimentar-les.